Unitat 8, exercici 7. Fuster entre nosaltres, una proposta per al debat. De fet, els registres de Fuster són múltiples. De vegades ens parla el fuster periodista que s'ha de guanyar la vida fent articles de premsa. De vegades el fuster volterià, que ens recomana una sanitosa i pragmàtica filosofia casolana del seny. Ricard Blasco utilitza aquesta expressió en parlar de Voltaire. De vegades el fuster erudit, curiós i impertinent. En altres ocasions, senzillament el fuster ociós, que ha fet de l'escriptura l'única manera de sobreviure, com ell mateix diu en alguna ocasió. Però, sobretot, ens parla sempre el fuster irònic, que ha fet de l'antidogmatisme i la pràctica permanent del dubte una manera d'entendre la vida. Precisament, la diversitat de punts de vista que en aquesta monografia s'ofereixen, les diferents perspectives i oportunitats d'anàlisi, són una bona mostra de la versabilitat de l'obra historiogràfica i literària d'aquest referent necessari per a la història dels valencians del segle XX, que fou, sens dubte, el gran intel·lectual que van perdre un 21 de juny de 1992. Analitzar la seva herència bibliogràfica i humana és sempre un exercici de llibertat individual i de pensament, un exercici sempre lligat a la reflexió crítica i distanciada de les coses, a la llibertat en el sentit més profund i filosòfic. Parlem de la llibertat de pensament, de la llibertat il·lustrada i moderna, expressió d'una personalitat àvida d'erudició i de neguit pel qual està passant al seu voltant, però també descobridor de la memòria històrica i de determinades claus d'una col·lectivitat humana com és el poble valencià.